Buah, no sé ni quin dia és. Un moment. Dissabte 24 de setembre. Dijous a la nit vaig enviar el document del llibre amb els canvis que us havia comentat i algun més. Bé, al final no vaig introduir el capítol de les frases fetes per dos motius, bàsicament. Primer, no m'encaixava gens amb la sintonia del llibre, perquè al cap i a la fi el llibre està vertebrat per polèmiques sobre llengua catalana. I les frases fetes són més literatura que no pas llengua, o sigui, són literatura popular i a part no són polèmiques ni són res. I segon, considero que no tinc la formació necessària per posar-me a escriure sobre frases fetes. Fins ara, cada pàgina del llibre l'he escrit després de fer recerca, després de llegir sobre els temes, després d'haver reflexionat molt, però mai he investigat gaire sobre les frases fetes. Deures pendents. I jo no us vull donar una informació que no us puc garantir que és de la màxima qualitat a la qual jo puc aspirar. Per això vaig demanar a l'editorial que, si us plau, suprimíssim l'apartat de les frases fetes. I gràcies a Déu la Patrícia m'ha dit que sí. Ha sigut un descans, això, perquè les frases fetes m'han tingut sense dormir uns quants dies. Crec que aquesta setmana ha sigut una de les més estressants d'enguany. Suposo que hi ha influït força el fet que jo em consolava des de feia un mes i escaig, quan ja anava desbordada amb la feina, pensant: quan arribi aquesta setmana podràs descansar, tindràs una miqueta de vacances. I no, les vacances no les he vist per enlloc, jo tot el contrari, he anat acceleradíssima cada punyetero dia. Allò que et despertes i fas aquesta cara, però per dintre tu estàs així, perquè quan necessites trobar moltes idees en molt poc temps, o et sobreestimules o poder no trobes totes les que necessites. Hi ha diverses maneres de sobreestimular-se. Una de molt fàcil és passar-se amb el cafè, cosa que jo no he fet i n'estic molt orgullosa, perquè m'aixecava al matí, allò que dius: no he dormit pràcticament, tinc una son de quillar, però jo em faré els meus 2 cafès de cada dia i prou. I una altra manera de sobreestimular-se, que és una mica més complexa i que tampoc recomano gens, és no deixant que s'acabi l'estrès. O sigui, quan et notes estressada, has de fer alguna cosa per fer que estiguis més estressada en lloc de calmar-te, i aleshores no sé com les idees comencen a sortir de forma més ràpida. Per què dic que no ho recomano? Perquè això és útil però no és gens sostenible a llarg termini. Perquè ho acabes pagant amb l'insomni o l'ansietat i poca conya amb l'insomni o l'ansietat. I també ho acabes pagant d'altres maneres que tampoc són gaire guais. Potser em disposo a fer un contingut una miqueta fastigós, però aquesta bola de pèl fa uns minuts estava enganxada aquí i ara ja no hi està, i jo diria que això es deu fonamentalment a l'estrès, a l'ansietat, a totes aquestes coses que, no sé, que estic patint aquests últims dies. D'acord, és una bola de cabells, no una bola de pèl. I el meu mussol segueix aquí, i començo a pensar que també és una conseqüència de l'estrès, perquè em va sortir en uns dies en què anava bastant atrafegadota, em vaig relaxar una miqueta, va començar a curàs, i ara que he tornat a anar a tope, ja sé que és un castellanisme, perdoneu-me, ara buscaré un equivalent i el posaré per aquí sota. Doncs això, reviscolat. O sigui que no, escriure un llibre i intentar dedicar-se a les xarxes no és ben bé un camí de roses. A vegades es fa dur. Perseguir els teus somnis està molt bé, però has de tindre clar que d'entrebanc sempre n'hi haurà. Encara m'agradaria ensenyar-vos alguna coseta més de la redacció del llibre, però avui crec que ho deixo aquí. A reveure!